Flashback sona des del backstage. Hola, David Checa. Hola, Josep Moragas, què tal? Feia molt que no venies, perro? Sí. Trobàvem a faltar aquí, He tingut Covid, problemes... La vida l'ha superat. La vida no em portava per aquí, per l'estudi de Flashback, però finalment m'ha portat. Aquí estic. La vida sempre t'acaba portant a un estudi de Flashback. Sí, correcte. Avui, com cada dimarts, el desconcert de... Avui, Josep, molta atenció perquè és possible que tinguem una persona guanyadora o que es posi a dalt del pòdium, eh? Sí? Avui anem al desconcert de la Su. El desconcert de David Checa. És que és un himne, eh? Això és un himne, eh? T'agrada molt aquesta cançó, Però moltíssim. Hauria de ser l'himne de Catalunya per tu, eh? Correcte. A més, totes les cançons que té són guapíssimes. I ara ha de treure un disc a l'abril. Sí? I estic per enviar-li un missatge i dir-li no treguis més cançons perquè la pots cagar, saps? Ostres, es nota que has tingut molt de temps per preparar-te-lo d'avui, eh? Sí. Has escoltat molt de Su. Moltíssim, tot. No, la veritat és que ja l'escoltava d'abans. Anem primer a analitzar el seu nom. Ella es diu Susana Ventura. Sí. El que passa que es fa dir Su. Suposo que és com, bueno, aquests noms... Artístic. Artístic, però bueno, potser ja de quan era més jove ja li deien així, per amistats Els amiguets li deien Su. Home, molt millor Su que Susana. El que no em quadra és la segona U, Josep. Vull dir, clar, es diu Su-U. Clar. És a dir, realment es pronuncia Su-U. Su és una U geminada. És una U geminada i sembla una mica la salvació de Cristiano Ronaldo quan marca un gol. Sí! Però... Sí, s'hauria de dir així, l'hauríem de presentar així, a la Su. Sí! Sí. Susu. Su. Vaig a dir una miqueta de dades i tal, i no sé què, després faré una crida. Vale. Dades d'aquestes que et prepares per el desconcert. Al principi ella no volia ser cantant, sinó perruquera, però va començar a penjar les seves cançons a les xarxes socials i Lliganos lo teu es va fer viral. Sí. I a partir d'aquí doncs es va fer famosa. És un temazo, Lliganos lo teu. S'enganxa molt, T'agrada, David? Està molt guai, tio. Té un rotllete, té un algo. Lligar és lo teu, David? No. Em sap molt de greu, No, vaig lligar una vegada i ja... I vas quedar, No m'he deslligat més perquè no sé lligar, vull dir... Més coses sobre la Su. Amb 18 anys, l'any 2018, vol dir que va néixer el 2000, Molt ben xumat. Molt apuntat, molt apuntat, va néixer el 2000. Va llançar l'àlbum Natural i va rebre un premi Enderrock a millor artista revelació. Aquell any va actuar a diferents festivals, com per exemple l'Enderrock. L'Enderrock. Sí. Si li va donar un premi l'Enderrock, doncs òbviament havia de participar en aquest festival, perquè si no, no li donaven el premi. I al gener del 2020 va treure Aventura, el seu segon àlbum, I tant de bo, que és el temazo que has posat al principi, que per mi i per molta gent és un himne. És un himne. Va ser escollida la cançó d'estiu de TV3. Sí. Saps per què es diu Ventura, l'àlbum? Pel seu cognom? Sí! Avui estem a tot. Bravo! Sexy! Qui m'ha dit sexy, per favor? Pareu ja. Aplaudiments descoordinats, el millor tipus d'aplaudiment. I l'abril del 2022, com he dit abans, està previst que tregui el seu tercer disc. Sí, nervis. Molts nervis. Té un llibre i molt merchandising, que ho podeu trobar a la seva pàgina web. Tu bàsicament has entrat perquè t'ha pagat la Su per fer-ho d'avui? No, el que passa que... I aquí ve la crida. Què passa? M'agradaria conèixer-la, tio. Vols conèixer la Su? Sí. A la Susana, és molt maca. Sí. Tu la coneixes? Sí, jo la conec. Per què coneixes a tothom? Bueno, perquè venen aquí i ja t'acabes coneguent i són bona gent. Jo el que voldria, Josep, és ser el seu germà. És el que he pensat quan estava escrivint aquesta secció, és que jo vull ser el seu germà, el germà de la Su, sí? Aquell germà que ningú sap el seu nom, saps? Que diu, és el hermano de la Su. Però ¿quién es? No sé cómo se llama ahora. Bueno, no sé qué Ventura, ¿no? Li comentaré a veure si podeu ser germans. Quina puntuació li dones? Es fica en primera posició amb un 9,99. Uau, aplaudiments. Un 9,99 primera, Haurà de ser molt difícil. I deixes el 10 per algú altre. Per si em trobo alguna persona que em dongui aquest feeling de donar-li el premi al millor desconcert. David Checa, fins la setmana vinent. Gràcies, maco, adeu. Backstage a Flashback.